El GRAE forma part de l'estructura de la sala central de bombers. Bombers està format per 7 regions que es gestionen de manera autònoma, per tant a nosaltres ens activen des de la sala prèvia demanda d'aquestes sales de regió. En una intervenció de rescat de muntanya, on intervenim amb helicòpter, cadascú té les seves competències a nivell de presa de decisions. El pilot en té unes, que són molt clares, tot el que fa referència a l'helicòpter, què és el que pot fer aquest helicòpter, quines maniobres podem fer, quines no. El GRAE, el cap d'intervenció, el que fa és proposar unes maniobres i consensuar amb el pilot si es poden fer o no. També es parlen amb l'operador, si li sembla bé, si no, i si és un apartat més mèdic, doncs aquí és el metge el que pren les seves decisions i tot consensuadament doncs es porta a terme. A la guàrdia d'avui hem tingut una primera activació just al moment que estàvem dinant. Es tractava d'una persona francesa que ha patit una caiguda a la zona de Certascan. Estava fent una ruta sol i el que hem fet és assistir-lo a valorar què és el que tenia. Li hem immobilitzat el genoll, l'hem extret de la zona on estava, que era de difícil accés, amb la grua de l'helicòpter, i l'hem portat a Tírvia. Allà hem fet un transfer a l'ambulància del SEM, que segurament l'haurà traslladat a l'Hospital de Tremp. Aquesta tarda hem tingut un avís de 2 escaladors a la cara nord del Pedraforca. Concretament l'avís era 2 escaladors a la via Pany que estan a la reunió número 1 i que no veuen clar continuar, han perdut l'itinerari. A l'arribada al lloc hem localitzat els 2 escaladors que ja estaven bastant amunt i nosaltres el que hem fet és accedir amb la grua de l'helicòpter a la reunió que hem localitzat a la vora d'on estaven els escaladors, hem muntat una instal·lació, els hem assegurat i des d'allà, amb les maniobres que habitual fem, els hem tret els 2, amb maniobra de grua d'helicòpter i arnès de triangle, amb una maniobra que la coneixem com la maniobra de corda auxiliar.